Obrim temporada amb tres obres mestres que, malgrat la seva varietat, estan inspirades en la música d'arrel i escrites lluny de casa. Joaquín Rodrigo va compondre el Concierto d'Aranjuez a París i el va estrenar al Palau de la Música l'any 1940. Des de llavors, aquesta peça, plena de sentiment i nostàlgia, ha estat un dels concerts més interpretats i apreciats a tot el món. L'estrena al Palau de la Música li va donar fama mundial i el seu adagio s'ha convertit en una de les pàgines més interpretades de tots els temps. Reviurem aquella estrena amb el debut amb la nostra orquestra de Milos Karadaglić, el guitarrista més aclamat del moment i estrella del segell Deutsche Grammophon. L'obra que va completar l'estrena del Concierto d'Aranjuez al Palau va ser precisament la Sinfonia del Nou Món de Dvořák. Tomàs, què fa que aquesta sinfonia sigui una de les més estimades pel públic? Doncs la Sinfonia del Nou Món de Dvořák és tan estimada pel públic segurament perquè passa a mi mateix com a director, que és que quan la dirigeixo intento transmetre l'emoció que hi ha a dins d'aquesta partitura inspirada en les melodies americanes i en un nou llenguatge que Dvořák va voler transmetre. Llavors, quan jo estic estudiant aquesta partitura i ja en el concert transmetent tota la bellesa cap al públic, jo sento una gran emoció interna. Gràcies, Tomàs. En el concert també tindrem un record a Pau Casals en el 50è aniversari de la seva mort amb la interpretació de l'obra de Sant Martí del Canigó, La sardana de l'exili, un cant a l'esperança i a la pau escrit a Prada de Conflent. Us convidem a viure la música més enllà del pentagrama i descobrir l'emoció que hi ha entre línies amb la Franz Schubert Filharmonia.